fa uns mesos que el Parlament Europeu ja va demanar un perllongament de la vida útil de les peces de recanvi per assegurar la reparabilitat dels productes. De fet, estem parlant no només de que el productor faci un producte sense una data de caducitat programada, sinó que el productor programi la durabilitat del seu producte, la durabilitat de les peces de recanvi, la possibilitat de reutilitzar i reciclar totes les peces del seu producte un cop el seu producte ja no faci servei. Per tant, estem parlant de la sostenibilitat del producte en el sentit més ampli del terme, des de que surt de la terra en forma de matèria fins que hi torna després de passar per diferents fases de transformació i reutilització. Estem parlant, per tant, de pensament circular i estem parlant de producció circular. I que és el primer pas d'un combat que hem de mantenir contra l'obsolescència programada dels aparells, principalment dels dispositius elèctrics i electrònics, i hem de poder comptar també amb la responsabilitat dels productors en aquesta lluita, com també hem de comptar amb la responsabilitat de la ciutadania, perquè al final els qui decidim què comprem i com ho comprem i quin ús en fem som tots i cadascun de nosaltres. La societat i per tant tant el consumidor com el productor són cada cop més conscients que cal preservar un planeta fràgil i finit tant en l'explotació dels seus recursos com en la capacitat de suportar el canvi climàtic. O canviem de mentalitat o no tindrem suficients recursos econòmics per suportar els costos ambientals que estarem generant.